Els cims de les muntanyes de la serra han tornat a quedar cobertes de blanc. La neu s'ha posat per damunt dels 800 metres, tot i que els pronòstics apuntaven a cotes més baixes. Jo quan he sortit de que no s'hi havia temperatures ja m'he suposat que no hi hauria neu, perquè en per Pol que no està a zero o això, i estem a l'omlló 4 o 5 graus. Que el pronòstic era de que baixaria a 500-400 metres, no... No ha estat neu perquè la temperatura ho diu. Aquesta nit passada ha nevat i ha plogut aigua a neu, però la temperatura no ha baixat dels dos graus positius. Per això la neu no ha acollat i a primera hora del dematí bona part ja s'havia fosa. La neu s'ha posat als cims de les muntanyes de la serra de Tramuntana i s'ha notat un lleuger d'accents de la temperatura a primera hora del dematí. Una temperatura, però, que no ha bastat perquè la neu quallàs a peu de carretera a llots con lluc o a la carretera que puja al Puig Major. Les clarianes de sol, que durant tot el dematí han sortit de forma intermitent, també han fet pujar la temperatura. Al monestir de Lluc, per exemple, a mig de matí el termòmetre marcava 5 graus i l'ambient era molt agradable. Segons els pronòstics, a partir de demà el temps ja s'estirarà i predominarà el cel poc ennuvolat i l'augment de la temperatura.